Els visitants i turistes que passin per l'Escala disposen a partir d'ara d'una nova manera de gaudir del municipi. Es tracta d'experiències, un seguit de propostes perquè cadascú descobreixi l'Escala al seu ritme en les vessants cultural, natural i gastronòmica. Es posa en marxa per Setmana Santa amb 4 experiències. Contrast de paisatges per gaudir de l'entorn i el mar, veient la sortida del sol, l'arribada de barques al port o recórrer la història del Petit Príncep al passeig de Riells. Essència escalenca és centrada en el producte gastronòmic estrella, com és l'anxova. Visita una fàbrica, un tast i, segons l'època de l'any, assistir a la festa de la sal o de l'anxova. Amb gust de mar és la tercera opció, que porta les activitats nàutiques com són la vela, el pàdel, el surf o itineraris submarins. Finalment s'estrena l'Escala Mar d'Empúries, amb recorreguts per les ciutats grega i romana del Museu d'Empúries o conèixer el nucli medieval de Sant Martí. Marta Rodeja, regidora de Turisme i Promoció Econòmica. El que fem és proposar unes experiències per viure a l'Escala. Són experiències que poden ser algunes molt senzilles, però el que volem és posar en valor la destinació amb aquestes petites experiències, que a més seran propostes que aniran variant durant l'any. Durant les estacions de l'any hi haurà propostes diferents. Poden ser propostes des d'anar a veure sortir el sol des de Punta Montgó, anar a les fàbriques d'anxoves, anar a l'Alfolí, tastar unes anxoves, el comerç, fer una volta pel nucli comercial. Hi ha diferents experiències que poden ser molt senzilles però que les volem potenciar perquè realment són molt xules de fer i que creiem que com a destinació val la pena posar-les en relleu i visibilitzar-les. Aquestes experiències complementen el gruix d'activitats que es fa a l'Escala durant tot l'any. Ara per Setmana Santa, per exemple, engeguen les rutes guiades, a les que s'afegeix com a novetat la ruta meteorològica i climàtica de l'Escala i la del Camí de Palau, una ruta per la natura i patrimoni entre les parets seques del Montgrí. Per Setmana Santa es faran diferents activitats, una mica per dinamitzar la gent que ens pugui visitar, que sí que volem que ho facin de manera responsable, però això no vol dir que no puguin fer algunes coses a l'Escala. Aquestes activitats són des de rutes guiades, stand-up pàdel, el club nàutic, tallers per nens també. Hi ha diferents activitats perquè aquests dies de Setmana Santa siguin una mica més o menys tant pels visitants com pels escalencs i les escalenques, evidentment. Tot el programa d'activitats es pot trobar a www.visitlescala.com en l'apartat d'agenda.